Valencian salmón, creguant el riu Rin. Valencian salmón, pero don. De Sedaví. Esther, que nos multen. Que no ven, que te puedes bañar. Y en días de calor como hoy, mola mogollón porque el agua está muy fresquita. De Castelló ciutat. Cristina, sí a Basilea, si algo tienes que hacer sí o sí como actividad, es bañarte al Rin. De Xavia. Estem a França y toca continuar la compra. Valenciana de Vinalesa. ¡Hem xocat! Jo soc de Foios. De València, de València ciutat. El que tenim ací és un búnquer que per llei ha d'estar en totes les vivendes. Jo nací en València, però crecí tota mi vida en Alicante. De Alicante. T'ho imaginat anar per les fogueres a Xina? T'ho imaginat? Seria increïble. Valencian salmón! Benvinguts a la capital cultural de Suïssa, Basilea. La tercera ciutat més poblada del país s'enorgullís de la seva situació estratègica, situada al nord del país i banyada pel riu Rin. Eres la reina del pop, una diva sin nombre. Està només uns passos d'Alemanya i França. Eres facturas y alcohol, una foto... Això vol dir que en un mateix dia ho pot fer la compra a França, prendre una cerveseta a Alemanya i acabar el dia sopant a casa una deliciosa fondue suïssa. O practicar l'esport més popular de la ciutat. Valencian salmón! Està considerada la capital mundial de l'art i és que té més de 40 museus. Alguns són tan especials com este, on mires on mires, hi ha una obra d'art. I altres són tan diminuts que, si no vas amb compte, te'ls perds. Una ciutat amb un dels centres històrics més ben conservats de tota Europa. Ple de fonts on no només es pot veure, també està permès banyar-s'hi. Benvinguts a una ciutat única! Benvinguts a Basilea! Tot i que ací li falta el seu benvolgut Castàlia, Juan assegura que, com viu ací, no ha viscut enlloc. I és que Juan és un rodamón en tota regla. Irlanda, el Brasil i ara Suïssa. A veure què en compta un orellut a Basilea! Hola, Cristina. Com estàs? Molt bé. Pam, pam, orellut. Pam, pam, orellut. Juan, València al món, però d'on? No cal que te pregunte, no? A veure, de Castelló ciutat, la millor ciutat del món. I fa quant de temps que vius ací, a Basilea? Doncs a Basilea la setmana que ve 2 anys ja. Primer de tot hem de parlar de la samarreta que portes, eh? Claro, la del centenari. L'any passat que no van pujar, però aquest any pujarem sí o sí. Tu eres un rodamón en tota regla, eh? Sí, sí. On has viscut? Doncs porto 11 anys fora d'Espanya, he estat a Irlanda, a Brasil 6 mesos i després la resta una altra vegada en Irlanda. Tu a què et dediques ací? Doncs així jo em dedico a lo que es dedica a tot el món internacional, que és a la indústria farmacèutica. Somos dos extraños, como si lo lleváramos años. Això és la plaça de Marktplatz, és una de les places més importants de la ciutat de Basel, perquè tenim un dels mercats i també perquè tenim l'Ajuntament, el Rathaus. Pots veure que n'hi ha els escuts de tots els cantons del país de Suïssa. Molt bé.
molt bona pinta tenen estos productes, però imagina que tan bona pinta els preus no, eh? No, no, a veure, este mercat és un mercat local de productes suïssos de la zona i realment és més car de lo que pots trobar a un supermercat normal. Tenim tomàquets a 3,50 mig quilo i són francs, així que el quilo seria a 7. Quina barbaritat, però si a Espanya són 2,41 o una coseta així, no? A quant, per exemple, pots trobar el quilo? A un súper. Al voltant de 4 francs, pues 4,20, 4,30 euros. Bueno, ja és el doble, eh? Sí, sí, sí. Els sous són extremadament cars i així podem veure que cada unitat està a 80 cèntims. Així que més val que quan es compres arribes a casa i ningú s'hagi trencat. Perquè només puc pensar en tu. Crits i parents sense el món. Tu i tu, des que t'he vist avui, ui, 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 ui. Casa no que ha passat. Quin passeiget més xulo, eh? I hem arribat a una platja? Sí. Però això què és? Això és una de les platges que tenim ací al Rin a Basel. I esta gent què està fent? Cristina, ací a Basilea, si algo que tens que fer sí o sí, com a activitat, és banyar-te al Rin. Tens que agafar una fishbag, que és el que té aquesta gent. Això te serveix per guardar les teues coses i a la vegada te serveix de flotador. I tu te fiques dins l'aigua i te deixes portar. Però el riu fins a on arriba? El riu passa a Alemanya, França... A veure si torna, xics. A veure si torna, eh? Si no, ens vegem, no sé, a Rotterdam, per exemple. Sí. Que arriba fins ahí. Hola, vinga, va. Hey, ho, let's go. Hola, amics. Adéu. Ganillos y chulapas, pero al llegar a agosto, vaya, vaya, aquí no hay playa. Tinc por de que mos xocarem contra ahí. Anem més cap al mig. Sempre i quan no passem aquella boia roja, estem segurs. Valencians al món creuant el riu Rin. Això és un passeiget molt bo, eh? Mira-lo. Està com si estigués ahí a la platgeta, mira. Clar, en el flotador, perquè no sé nadar. Aquestes són les torres de Roche, que és la farmacèutica més famosa ací a Basel. Hola, Valencians al món! Estaran treballant, estaran treballant. Valencians al món! La meva empresa, una vegada al mes, durant els mesos d'estiu, que anem a dir, van del juny a l'octubre, doncs quedem un dia i anem tots junts després de treballar a Banyamos. Això podríem fer-lo, no sé, a Valencians al món, no? A punt? Clar, a punt, mira, a punt. Aprofiteu. Apunta't, al Túria, no? Al Túria. És una manera molt bonica de veure la ciutat, eh? Sí, sí, és un free tour. És un lloc de walking, swimming tour. Swimming tour. Swimming tour en Basilea. Mira, què tenim ahí, que passem pel pont. Valencians al món! Agafa la xancleta i la mobile... Anem a Isir, no? Sí, sí, ja toca. Vinga, ja està. Ja el tour acabat. Sí. A este no, ací? Sí, ara ja Isir. Parem ací? Sí, ja toca. Uau! Què tal l'experiència? T'ha agradat? Molt xula, eh? De veres que molt xula. Ha estat molt guai. Un passeiget. Un passeiget. I us recomanaria als valencians que vinguin a Basilea? Valencians! A remullar-se el riu. Ara anem a un lloc que m'agrada molt, que durant l'estiu és un lloc que sempre queden els meus amics i ara estan dins i esperem-nos. Anem. Passa. Hola, què tal? Com esteu? Doncs ell és el meu amic Marcel, de Canet, Barcelona, i hi ha Eva, d'Ibia, en Eva treballa, i en Marcel ens vam conèixer a partir d'una altra amiga i ara, la veritat, som molt bons amics. I ara la teva família sí, un poquet, no? A Basilea. Exacte, de fet, cap any el vam passar junts i sempre els caps de setmana ens juntem i fem cosetes. Un dia de platja, eh? Perquè tu m'has portat a un lloc un poquet paregut a la terreta, eh? Sí, sí, t'he portat al Nudo de Castelló, que com podeu veure és com un beach club, però en lloc de tindre la platja tenim el riu, però tenim el sorra de l'arena, que no és tan bonica com la de Benicàssim, però... Ale, ale. Mira, i els creuers, perquè per ací estan passant. A veure si saluden a Valencians al món. El monument que tenim ahí darrere representa la frontera entre França, Suïssa i Alemanya. Ara mateix nosaltres estem en Suïssa. Aquella banda d'allí de la dreta seria França, que està unida en el pont, Alemanya, que el tindria així a l'esquerra. Pam, pam,
Orellut. Pero en este envase Chantara no te resabore a Melkevis de Basilea, ¿eh? No, ahora este tema Landestele, que es como la zona alternativa de Basilea. De fet, com pots veure així, tenim un vaixell que antigament era de mercaderies i ara l'han fet restaurant. Ah, mira, sí, que és... I també tenim la grua, en la qual antigament es carregaven els vaixells i avui en dia és un bar amb vistes precioses del riu. Jo considero que Basel, al ser tan internacional, està en Suïssa, però no és la Suïssa prototipo. Jo sempre li diria als meus amics, a la meva família, que tornaria a Castelló, que Castelló és la millor ciutat del món, és la millor ciutat del món. Però sí que és cert que ara Basel està lluitant i mai m'havia sentit estar a casa. Jo no sé com ha sigut això, però a mi m'ha arribat un missatge, això. Hola, Juan, sóc el Josep Calavera i bueno, m'han dit que estàs vivint a Suïssa i només volia enviar-te una salutació de part de tot el vestidor. Agrair-te també doncs, que portis el sentiment orellut i el vi negre arreu del món i res, dir-te que t'esperem aviat per Castàlia. Moltíssimes gràcies per tot, una abraçada i pam, pam, orellut. Pam, pam, orellut! Pues moltes gràcies. La veritat és que no m'ho esperava. És el capità del Castelló, és el Castelló, és el meu vincle, els meus amics són de Castelló i encara que estiga fora, jo sóc soci, pago el meu abonament, és part de mi. És un orgull, no? I mira que t'emociones i tot, eh? És que... T'emociona el Castelló, eh? És que simbolitza molt, no? Simbolitza la teua terra, la teua província i... Pues sí, és molt bonic, no? Que bonic! No és només un club, és tot. Més que un club. Més que un club. Bueno, jo la pregunta que toca fer sempre. Tu tornaràs a Castelló? No sé si ara em diràs, segur, o què em diràs? No ho sé, de moment no, de moment vull viure a Basel i si al final trobo alguna oportunitat bona de tornar a Terreta, a Almassora ja no, que és el poble al costat, a Castelló sí, tornaré. Moltes gràcies, Juan, quin plaer conèixer-te. Te deixem, que mira, fa una vesprada sí. Boníssima. Molt bé, un plaer i pam, pam, orellut. Vinga, moltes adeu, adeu. Gràcies, adeu! Ai, quin goig fa veure com li agrada la samarreta i més encara quan això representa la seua terra i les seues arrels. Sentirà el mateix la següent valenciana? Esther és la meua següent protagonista i és una valenciana al món en tota regla. De Sedaví a Anglaterra i Itàlia. Ara és el torn de Suïssa i vés a saber quina serà la seua pròxima destinació. M'ha dit que toque esta campaneta. Pararà en Torreta esta xica? Cri! Hola, Esther! Mírala ella com una reina. Esther, un beset! Bueno, què tal, com estàs? Molt bé. Esther, valenciana al món, però d'on? De Sedaví, del bressol del moble. Mira. I fa quant de temps que vius a Basilea? Pues llegué hace 11 meses, Però llevo 15 años fuera de València. Has arribat just a temps, però d'on vens? De l'altre lado del río. Ah, sí? De la catedral. Pues això és el ferri de Basilea. Ah, mira, i atraviesa el ferri. Aquí lo llaman el ferri de Basilea. I atraviesa el río de lado a lado de la orilla. Anem a fer un passeig? Vamos. Vinga, va, anem. Es un barquito que está conectado por un cable de un lado al otro del río. Ah, sí, mira. Y lo lleva la corriente, no tiene motor ni nada, solo tiene una dirección para evitar que se vaya de lado. Ah, funciona pel corrent. ¿Y cuánto temps dura el trayecto de una hora a una altra? 2 minutos y medio, 3 minutos más o menos. Mira, eso no res. Y es una de las cosas más baratas de Basilea. Sí, ¿no? Dos francos, el viaje. Pues mira, a eso que te estalvíes, ¿no? Ya estem. Si es que ha sido un no res. Dos minutitos. Pues una curiosidad, Cris, que hay en el centro de Basilea es que hay un montón de fuentes, hay como 200 fuentes en toda la ciudad y ¿sí? muchas, o sea, muchas o casi todas de ellas puedes venir, rellenarte la botellita, beber, porque el agua de aquí es maravillosa, no es como el agua de la Terreta. Además es que un día de calor es que... Claro, pero, Esther... ¡Ay, que me mojo! ¡Ay, Esther, por favor! ¿Pero qué fas, Esther? Pero mira... Esther, que nos multen. Que no, ven, que te puedes bañar. Y en días de calor como hoy, mola mogollón, porque el agua está muy fresquita. ¿Que te puedes... ¿Te puedes fijar de la font? Hay algunas fuentes...
Sí. Hay algunas fuentes en Basilea que te puedes bañar. Y hay gente que viene aquí y se mete entera de la cabeza. ¿De veres? Venga. Aquí un día con Wii va a la mar de vez. ¡Asustará! Es que... ¡Ay, mira qué ves! Está fresquita, está fresquita. Mira, ¿notas la circulación? Ya te dije que sí, sí. Que si te dejo que la piña colada, el cóctel. Y te lo un cóctel ahí, sí, déjame. ¡Aló! ¡Valencian Salmón! Pues esto es el campus de Novartis, donde vengo yo a trabajar, no todos los días, pero casi. Es equivalente a unos 30 campos de fútbol, las dimensiones del campus, y llega incluso a Francia. Hay muchos edificios y cada edificio está diseñado de un arquitecto diferente. Hay incluso algunos españoles como Chillida, Juan Navarro. Aparte de los edificios, obviamente, tenemos el supermercado, tenemos una farmacia, tenemos restaurantes, un gimnasio, ah, mira, tenemos qué un ver, centro médico, todo, ¿no? La oficina de correos, la floristería, tenemos un poco de todo. Pero si eso es como si fuera Sedaví, ¿no? Sí, sí, chico, sí, más o menos por ahí estamos. Más o menos las mismas personas trabajamos aquí que viven en Sedaví. ¿Cuántas personas? ¿Tres ballenas así? Pues somos en el campus sobre unos 8.500 personas. ¿Y tú así exactamente qué es el que fas? ¿A qué te dedicas? Pues yo soy Analytical Project Leader, diseñar el fármaco realmente. Si es una pastilla, ¿dónde lo metemos? ¿En qué packaging? Y estas cosas. La industria farmacéutica, así a Basilea, es muy importante, ¿no? Sí, sí, sí. De hecho, Basilea la conocen por el Silicon Valley de Europa. Bueno, Esther, fameta, ya entendimos un poquito, no importes. Bueno, pues os voy a traer a mi sitio preferido de Basilea para comer. Además, bueno, bonito y barato dentro de lo que puede ser Basilea. Aquí tenemos todo el mundo en comida. Sí que es nota esa mezcla de culturas, ¿no? En la oloreta que fa. Entras aquí y es como se te queda impregnado todos los olores en la ropa, en el olfato, todo. Sí. Todo. Pero bueno, es que te puedes encontrar comida asiática, comida peruana, comida argentina. Pero yo a mí me tira la parte de mi vida que pasé en Italia y vamos a acabar en un italiano. Valencian Salmón. Ya están así. ¡Buah! Señora, uno. Grazie. Grazie mille. Hambre no pasaremos. No, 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 fam, no patim. No pasaremos. Perquè tu bona barra tens o què? Sí, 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 jo... T'agrada. A mi la comida. Sí, és, que és que la pasta, no? Primer Anglaterra, després Parma, Itàlia i ara Suïssa. I després? I després què? No, què vindrà? No ho saps? Encara no? Vivamos el present i comamonos pues hasta que s'enfríe. Sí, que ja tenim fam. Puten apetit. Al dente. Com tiene que ser. Valencian Salmón. Pues mira, ahora os voy a enseñar la fábrica de uno de los dulces más típicos suizos, que se llaman las galletas Leckerli. Ah, pues anem cap allà. Vamos. Estas galletas empezaron a fabricarse en 1753. Se inspiraron en los vecinos franceses y alemanes en lo que se conoce como gingerbread. Aquí tenemos las galletas ordenadas por siglos. Esta es la receta del siglo XVIII, que empezó con una receta más simple, con poquita azúcar, sin el azúcar glass encima para decorar y tal, porque el azúcar era muy costosa, muy cara en aquellos tiempos. Luego evolucionamos y empezaron a poner el azúcar glass, le pusieron un poquito más cantidad de miel, algunas especies más, tal. Esta es la del siglo XIX. Estas dos son las del siglo XX. Esta es una receta mejorada añadiendo el chocolate y esta es una receta completamente nueva hecha con una gran proporción de almendras de Valencia. Ah, de Valencia, de la nuestra Valencia. De la nuestra Valencia, de la terreta. Y luego la última receta es la receta del siglo XXI y está inspirada por la hija del actual propietario que quería unas galletitas de color rosa. Ay, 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 oy, oy, oy. Descorda la camisa que arriba la calor. ¡Qué de gent que ni a ver así! ¿Qué está pasando? Ahora os he traído a una cosa muy típica de aquí de Basilea y hacemos, después del trabajo, entre semana, cuando hace calorcito aquí en la zona del río, pues hacemos unas barbacoas. Hay unas barbacoas públicas aquí y aquí he traído a todos mis amigos para que los saludéis. ¡Hola, chicos! ¡Eh! ¡Hola! ¡Uy, mira! ¡Qué bé! Ahí sí nos da gusto, ¿eh? Aquí nació la vida de mezclada, franceses, suizos, italianos, españoles, de todo lo que tú quieras. Aquí estamos. Com a tu t'agrada, ¿eh? Exacto. Pues anem amb ells, ¿no? Anem a menjar. Ahora estamos empezando con el menú de vegetariano. Molt bé. Primero las verduritas a la plancha.
Molt bé, i què està cuinant? Està cocinant el nostre cociner Andreu. Hola, Andreu. I si vols et parlo en català, No, oh, mira no, que no, bé. València, València. Mira que bé, que os divertiu així, eh? Ha vist? Quina alegria, don Esther, no? Allà on vas, sempre te portes amics. Ea. Mira't en amic. Un montón, unos meses. Sí, no? Pues mira't en amic, mira't en amic ara. Quants anys portaves tu, portes tu fora de casa? Quants anys? 15. 15 anys. 15 anys. Quants amics has fet? Prou, no? No me caben. Molts, no? No me caben. Jo intento sempre mantenir el contacte con todos. De hecho, una amiga mía que vive en Parma, sí, siempre me dice, tú eres la persona con más mejores amigos que conozco en el mundo. Sí, de veres. Pues mira que justament uns quants d'ells han volgut dir-te alguna cosa. Oh, tío. A veure, comenta'm qui són. Esta casa me suena de algo. Alba, Alba y Paula. He pasado aquí un montón de tiempo con Esther. Esther, queremos que sepas que aunque ya no estés, seguimos con tus tradiciones. Vamos a tomarnos una vida, Alba y Jani. A tu salud. Esther, no vuelvas nunca. No sí, vuelvas. Sí, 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 que tienes que volver, que te echamos mucho de menos. Te echamos de menos, Esther. Te echamos de menos. ¡Vaya vida! Te queremos. Te echamos de menos, Esther. Que bo, no? Tindre tants amics. Mis xiques. Sí? Són molt importants per a tu, no? Algun missatge per a elles? Per a elles, però primero para mi familia. Primer de tot. Primero de todo para mi familia, tanto love. Y mis Spice Girls, mis chicas españolas en Parma, todo el mundo. Yo en Parma he dejado un grandísimo trozo de mi corazón. En Sedaví, obviamente, está mi familia y están mis mejores amigas, Sonia y Elena. Y aquí habéis visto... La otra parte de la familia. Mi nueva la familia suiza. Mi nueva familia y los que faltan, que no han podido venir aún. ¿Anem amb ells? Anem. Venga. A veure, Esther. Adeu. Esther. Adeu. Adeu. Perdona, perdona, pero la pregunta siempre le he de fer. ¿Tú tornarás a Sedaví o qué? Paso palabra. No lo sé. Ya vorem, ¿no? Ya es vorem. Ya vorem. Vivamos el presente, el futuro ya llegará. Perfecte. Bueno, paseu-lo molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu, adéu. La festa continua i deixa Esther en bona companyia. A veure com acaben estos. Me'n vaig corrents a conèixer Javi. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'm a puppy like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, I feel so hot like I'm chilling on the beach. Des de la Marina Alta fins al nord de Suïssa, tot i que sembla un canvi un poc dràstic, Javier assegura que així els capvespres són com a la seua benvolguda sàvia. Però jo em pregunte, què passa amb el cruet de peix? Com està així la gastronomia? Millor o pitjor que el cruet? Què tal, Javier? Com molt estàs? Molt bé, Cristina. Què em dius? Bueno, això és fàcil. Totes van a ser igual de fàcils o què? El cruet, dona el cruet. I si fa ma mare, millor encara. Perquè Javier València, el món, però d'on? De Xàbia. De Xàbia. I fa quant de temps que vius així? Pues mira, el dilluns va fer 15 anys. I què va fer fa 15 anys que arribaris així a Basilea? Què va passar? Casar-me. Ah, sí? Però no vaig vindre per amor, vaig vindre per diners. O per treball. Com va ser? Sí, en la boda, un dels convidats de la boda estava parlant i em va comentar a dir, che, i tu vindries a treballar a Suïssa? Li vaig dir que sí, a l'endemà el vas cridar. Dic, però què he fet? Estic casant-me. I em va demanar, bueno, pues enviem el currículum de la teva dona i la va contratar a ella. Ah, sí? I, clar, i ja no vaig tindre més remei. A tu també, no? No, a mi ho vaig vindre després. Perquè així, a què dediques tu? Jo treballo per a una farmacèutica. Aquí en Suïssa, en Basilea almenys, hi ha moltíssimes farmacèutiques. Valencian Salmón. L'has citat a la Musterplatz. Esta plaça es gasta per a events. La catedral es va començar a construir al 1000 i es va acabar al 1500. Uau, 500 anys! És gòtica, sí, perquè és que va haver un terratrèmol. Era romànica al començament. De fet, si et fixes, esta torre és una miqueta més vella i diferent a la de la resta. Ah, clar! I és perquè era romànica i la van reconstruir gòtica. El color és molt especial, no?
És una pedra roja, és una pedra típica de per ací, la catedral de Friburg o de Freiburg, que està al costat, que és una ciutat que està aquí al costat, també és roja. Vols entrar a veure-la? Anem a veure-la? Vinga, vinga, va. Anem per allà, va. Anem cap allà. You make me feel like my troubled heart is a million miles away. El que em crida l'atenció és que ací dins no veig cap altar, com estem acostumats, ni cap sant. La Iglesia es va crear com a catòlica, però ara és protestant. Van arribar els protestants i van tirar els catòlics. Perquè quina és la religió majoritària ací a Basilea? En Basilea, 50-50. En Suïssa, depèn dels cantons, Zuric és més protestant, Lausanne és més catòlic. Mira, Cris, un dels tesors que guarda la catedral és la tomba d'Erasmo de Rotterdam. Erasmus, no? La beca Erasmus ve d'ell, no? Entre altres coses. Correcte, la beca Erasmus ve d'ell. Ell va estudiar en diverses universitats, va pregonar el que era viatjar per a obrir la ment. Aquí el que tenim és el Rin, que realment divideix el que és Suïssa, que és tot el que està a aquest costat del Rin, sí, d'Alemanya, que és el que està a l'altre costat. Excepte aquesta part d'aquí, totes les cases que veus és encara Suïssa, però l'altre costat seria Alemanya. De fet, tens el que és la Selva Negra, allò és un poble alemà. A part d'aquest trosset d'ahí, tot el que seria aquest costat sempre és Suïssa i l'altre costat és Alemanya. És la frontera entre Suïssa i Alemanya. Però si mires una miqueta més per allà, sí, després dels edificis, tot el que hi ha allí és França. Quan anem de compres, moltes voltes vas a Alemanya, o vas a França, o vas a Suïssa, i a voltes pues, creus la frontera un parell de voltes al dia. Clar, i la gent, per exemple, n'hi ha molta gent que viu, per exemple, a França o a Alemanya, però que treballa així a Suïssa? Sí que n'hi ha. En l'oficina tots tenim sempre un francès o un alemà. Quin idioma es parla així? Aquí es parla alemà, però tenen el seu idioma suís, que és un dialecte de l'alemà, però Basilea és alemano parlant. Bueno, i una de les curiositats que amaga la catedral és precisament aquesta escultura d'aquí, de frutes, de verdures, i realment el que representa és un desastre ecològic que va haver en el 86, que es va cremar un magatzem de la Sandoz, que és l'actual Novartis, i va tenyir tot el Rin de roig. Llavors li van encarregar a una escultora que fera algo. Esta està una miqueta dura, però si no et sembla mal, quan anem a comprar ara, que t'ha comentat abans que aquí la compra és plurinacional, pues si no et sembla mal, vos convido a sopar esta nit, sopem fondí, que és molt suïssa, però també té ingredients de França i d'Alemanya. Pues si anem cap a França i Alemanya, clar que sí. Vinga, anem allà. València! Alemán! I Alemanya, que està? A quant està el primer poble d'Alemanya de Basilea? Pues només cruces la frontera. Bueno, primera para, Cristina. Alemanya! A Alemanya. Vinga! Anem allà. Sarandonga, nos vamos a comer, sarandonga. A veure, què hem comprat, al final? Pues hem comprat pues, el que necessitem d'acompanyament per a la fondue, perquè el formatge anem a comprar-lo en Suïssa. Doncs mira, hem comprat aquí unes cebetes, igual que els pepinillos. Ui, quan vegin això a casa, no m'agraden els pepinillos. Només per a la tele. Però bueno, espera, per als convidats. Después... Clar, perquè la verdura sí que paga la pena vindre a Alemanya a comprar-la, no? Sí, la verdura o la carn que no hem comprat avui, per exemple, aquí sí que hi ha una gran, gran diferència. Creuar de país per a comprar? Això ho fa tot el món. Bueno, té un carrer a l'altre carrer. Tu has anat a l'altre. Hem passat al riu, veus? Ah, mira, clar. És on tenim la Basilea i tal. I ara anem a anar a l'altre costat del riu, que és França. I esta és la frontera entre França i Alemanya, no és més que una rotonda. Yellow, brown, black, white, mixing, mixing. Ja estem a França i toca continuar la compra. Sí, anem a comprar el que ens falta. Anem a per uns dinets ara. Vinga. Ja estem de tornada, hem comprat vi francès. Vi francès i dolcets. I dolcets. Els dolcets francesos, que això sempre ve bé. Perquè, clar, una cosa, tu pots comprar a França o a Alemanya, però està restringit, no?, la compra, un poquet. Sí, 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 hi ha restriccions. Com deia abans, Suïssa és molt proteccionista. Clar.
Llavors, però té així molt de producte nacional. Entonces, carn no pots comprar més d'un quilo de carn. Bueno, nosaltres tornem ara a Suïssa perquè queda el més important, el formatge, no? Tenim que comprar ara mateix el formatge i el pa, perquè el pa també és necessari per a la fondue. Pues vinga, anem a creuar la frontera, a veure què diuen. A veure què passa. Jo això me ho amague. I estas ganas no se van. Ja ho tenim tot, no? Ja ho tenim tot. Per falta cuinar ara, eh? I el panet. I el pa, perfecte. Ara, així tinc els tíquets de la compra que hem fet a França, Alemanya i Suïssa, no? En total, jo crec que seran uns 81 euros, no? Per exemple... Faràs comptar ara, no? Ara què vols? Vols haver acostat aquí? Sí, exacte. Quanta... Haguera sigut així, només a Suïssa, tot. Mira, aquí són tal... 103. 103 euros? Sí, senyora. Pues més de 20 euros, d'estalvi. Això per a la butxaca, eh? Vinga. Sí, Cris, ja hem arribat, ja estem en casa. Hola, família. Portant el sopar. Hola. Què tal? Hola, guapo. Hola, guapa. Hola. Com estàs? Bueno, presenta'm. El meu fill, el Javi. Hola. Àngela. I la meva dona, Anna. Hola, Anna, què tal? Tu també valenciana? No, jo soy de Madrid. Ah, bueno, i vosaltres dos? D'on sou? Vosaltres som un quart de Nuremberg, un quart de Basel, un quart de València i un quart de Madrid. Que bé, però que bé que parles tu el valencià, no? És la primera llengua que vaig aprendre. Ah, mira, que bé, això ho tenies clar, tu, eh? Això és innato, ha sigut ell. Bueno, ara toca fer la fondí, no? Sí. Sí? Pues vinga, anem cap allà. Vinga, anem. Bueno, chicos, aquí está. Quina oloreta, no? Arriba, sí, eh? Sí, sí. Mare meva. Que bo, este formatge, eh? Bueno, jo he de saber això com funciona i com es menja. Mira, Cris, se posa el pa i se fa uits. Ah, uits. Per què uits? Para que no se pegue abans. I això sempre amb el vi, no? El vi francès, en este cas, el vi blanc. El vi és important. La fondue és formatge i té conseqüències el dia després. Si no beus suficient alcohol per a poder digerir-ho bé... Es fa bola. Este està molt bé, però jo, de la teua terra... Home, clar, amb això també, no? El maridatge també és bo, no? Això per la paella del diumenge també... Pues ala, per a tu. Calla, Cristina, i a menjar. Pues vinga, a menjar. Tornareu a Sàvia? Tots els estius. Això sí, no? Segur. Però de per vida? Tornarem, però de moment encara no. Encara no. Esperem a la jubilació. Molt bé, molt bé. Què feu? Vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies pel dia d'avui. Un beset. Moltes gràcies. Adéu, xics. Adéu, adéu. Amb la panxa ben plena, m'acomiado d'esta simpàtica família, perquè Javi m'ha dit que hem quedat en un altre país. Viure a l'estranger es pot convertir en un estil de vida un poc addictiu, i si no, que si li ho diguen a Javi. Primer Holanda, després Austràlia i ara Suïssa. Bé, o Alemanya, perquè ara mateix jo no sé on estic. Hola, Javi! Hola, què tal? Javi, a veure, on estic ara mateix, que vaig perduda? Pues ahora mismo estamos en Alemania, pero estamos muy cerquita también de Francia y de Suiza, Basilea, concretamente, que es donde... Ah, perfecte. I tu, Valencià al món, conta'm, Valencià al món, però d'on? Pues yo nací en Valencia, pero crecí toda mi vida en Alicante. Y bueno, pues llevo aquí en Basilea desde hace un año y poquito. Estamos en un pueblo que se llama Weil am Rhein,
que hace frontera con Suiza. Esto es el Vitra Campus. Es un sitio muy, muy especial porque tiene tanto la fábrica de mobiliario como también varios museos. Probablemente es una de las zonas del mundo que tiene una mayor concentración de edificios de los arquitectos, digamos, más emblemáticos del planeta. ¿Anem a pegarle una huyada, no? Sí, claro, claro. Venga, pues empezar. ¿Vais a ver así? No, no, mejor mira, vamos a bajar por aquí. ¿Aso? ¿Pero cómo? ¿Pero así? Sí, sí, por aquí. Estos son, no sé, creo que tiene 30 metros de alto. ¡Ay! Un tobogán de 30 metros, así que vamos a intentar. Pues venga, ¡anem! ¡Uy! ¡A ver! Le falta un tobogán. ¡Qué mareig! Muy chula. Molt ràpid, no? Sí, bueno, coge, coge una ciudad. Les escales ciudadana. Fora, rapidíssim. Vinga, anem. Vamos. Este es el Fire Building de Vitra. Es el primer edificio construido de Zaha Hadid, que es la única mujer que tiene un premio Pritzker, que viene a ser el Nobel de Arquitectura. Tiene una historia muy curiosa porque en el 81 hubo un gran incendio en el Vitra Campus. Los dueños de Vitra pensaron que necesitaban una especie de edificio de bomberos para ellos. Y entonces se lo encargaron a Zaha. Está expresando como si el edificio hubiese explotado. No hay ningún muro que sea vertical, ni ningún, no hay elementos, digamos, verticales o horizontales. Yo que me cansé de llamar y esperar, de buscarte. Y ahora tú me vienes detrás, no hay más allá, es demasiado tarde. Valencian Salmón. Este es un edificio de Frank Gehry, que este sí que es el Vitra Museum, el Design Museum, que ponen diferentes exposiciones a lo largo del año. Este es el primer edificio que tiene Gehry en Europa. Y este es el primer edificio de Tadao Ando, que es un arquitecto japonés fuera de Japón. Bueno, venga, pues ya anem, ¿no? Tornem, ¿no? A Basilea, anem a esperar el bus. Bueno, todo lo que quieras, pero esto que sepas que también es una parte del museo, es una parte del Vitra Campus. Esto está, de hecho, está diseñado por Jasper Morrison y estas son sillas Vitra, son sillas de Ames, de Charles y Ray Ames, así pues que... Pues yo no, mira, yo preferís que no, a ver si trenque alguna cosa no, y él toca no pagar, que así no será barat. Pues bueno, pues tornem, ¿no? Encara que siga caminant. ¿Tú te vens? Sí, no, yo me voy a trabajar ahora y vosotros os vais a encontrar con Ana. La vais a reconocer muy fácil, es la de la sonrisa alicantina, así que... Pues venga, anem a ver ella. ¡Adeu, Javi! Vore, Ana... No, esta dona segur que no. A vore, ¿on està? Ui, mira, vaig a aprofitar. Ana! Sí! Hola! Què tal, Ana? Com estàs? Estava buscant-vos. Clar, jo també. A mi m'han dit somriure a l'alicantí i mira, t'he vist a tu. Perquè, bueno, ja no cal que te pregunte valenciana al món, però d'on? De Alicante. Alicante, ciutat. Molt bé, i fa quant de temps? O puc endevinar-ho? Un anyet? Sí, te l'ha dit, te l'ha comentat. Perquè vosaltres, per què decidireu vindre així a Suïssa? Primero queríamos venir a Suïssa un poco por los salarios, pero dentro de las ciudades de Suïssa elegimos Basilea porque hay un vuelo directo a Alicante. ¿Tú així a què et dediques? Jo soy maestra d'infantil. On em portes? Pues te voy a enseñar que no soy la única que me he venido aquí. Te voy a enseñar que hay otros valencianos aquí también. Ven, que te enseño. ¡Venga! Quin lloc més xulo així al centre de la ciutat. On estem? Pues estamos aquí en el Teatro Taburetti, que es un teatro que se inició en 1957 y es el teatro más pequeño, más antiguo de Suiza. Y es un teatro para comediantes, hacen sátira, hacen cabaret, como más teatro café. Pero os he traído aquí por algo muy importante que nos representa, por esta escalera. Casi la totalidad de este edificio fue construido por un arquitecto muy famoso de nuestra zona. Oh, a sí. Ver si adivinas de quién. Yo, el teu home, segur. Casi. Sí que resulta familiar, ¿no? Estas formes. Las formas, pues es de Calatrava. Y también tenemos aquí esto, que es una de mis cosas favoritas del teatro, es el guardarropa que diseñó también él. Aquí pones tus chaquetas y luego lo cierras y queda esta forma tan... peculiar pues de sí. Nuestro arquitecto famoso. Pues di que sí, si es que Calatrava pensa en todo, En todo. Es un
una de las cosas más características de este teatro es el huevo de Calatrava. No sé si ves ahí esa forma cilíndrica que tenemos ahí. ¿Y ese es el huevo de Calatrava? Ese es. Si ves el edificio desde fuera, tiene 3 pisos arriba y ese huevo es el que soporta todo el peso de los 3 pisos y lo reparte en las vigas que tiene debajo. Sí que es fort el huevo de Calatrava, ¿eh? Sí. ¡Hola, Javi! De nou! Hola, què tal? Bueno, a veure, quina sorpresa teniu preparada avui? Pues, Cris, hemos traído, como tú sabes, el carnaval de Basel es de las cosas más importantes, porque es patrimonio de la UNESCO. Pues ahora os vamos a enseñar un par de sitios bastante interesantes y el primero está aquí, que es, digamos, el espacio de uno de estos grupos. Cantar més fort, però no seria més sincer si vols tu escric en un paper ara... Estamos en un, lo que se llama un clique cala, que es donde se reúnen los grupos que participan en el Fastnacht, digamos que es una especie de las comparsas, se reúnen en este tipo de espacios. Como el Casal Faller, ¿no? O el Racó Fogueril, ¿no? Se reúnen, comen durante los 3 días del Fastnacht, están aquí todos juntos. Este carnaval comienza a las 4 de la mañana del lunes siguiente al miércoles de ceniza. Y es espectacular porque no hay nadie en la calle y de repente a las 4 de la mañana todo el mundo sale. Bueno, pues ahora os vamos a enseñar realmente la parte fundamental del Fastnacht, del carnaval, que son todos ellos, que es un clique, como ya habíamos visto un clique cala anteriormente, pues aquí ellos van a ensayar. Es muy interesante porque los disfraces que tienen tienen una temática muy satírica y es un poco también como los carnavales, pues a lo mejor el de Cádiz o las fallas. Pero donen un poquete por. Sí, dan un poco de miedo. O sea, los niños a veces lloran, no les gusta. Sí, ¿no? ¿Y cuánta gente participa? Pues de 15.000 a 20.000 máscaras. ¡Guau! Llena la ciudad de gente disfrazada. ¡Mira, mira, mira, que comienza! Ay, me agradaría molt, pero podemos. Pues yo creo que nos van a dejar unos disfraces y nos podemos incluso, yo creo que nos van a dejar hasta tocar y nos van a dar alguna lección. Ay, pues venga, claro que sí. Ay, qué bonito. ¿Quién vols tú? Això damunt tot, ¿no? Tot damunt. ¿Veus o no? No, no, no veo nada. Ah, vale, feste más. Te toca el millor, ¿eh? Da miedo, sí. ¿Tú imaginas andar por las fogueras y sin nada? ¿Te imaginas? Sería increíble, me encantaría, la verdad. Oye. La mata y el cabase. Mona ni de mona ni de It's a typical song in Spain. It's okay, at least you have fun. Bueno, chicos, yo he d'anar-me'n, pero he de preguntar-vos si tornareu a Alacant. Volveremos pronto, pronto volveremos. Yo de visita, pero... Os deixe así que esteu la mar de bé, ¿eh? Perfecto. Muchas gracias. Adeu. Quina marxa porten els meus alacantins. Mira, si poguera em quedava amb ells. Però ara és el torn de trobar-me amb una família molt especial. Yo le pongo la canción. Ella le pone su Guantanamera. ¿Sabe cuál es su misión? ¿Qué sería de Valencia en Salmón sin las grandes historias de amor? Y este es precisamente el caso de María. La amor va a hacer que Fera les maletes falla unos cuantos años y ahora, fa 3 meses, ha comenzado un nuevo viaje, la aventura de ser María Suiza. Hola, Cris. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? No voy a despertar a la bestia. Ay, ay, ay. Ay, pobre. Ay, pobre chiquitín. Ay, bueno, primer de todo, enhorabona, ¿eh? Gracias, gracias. Enhorabona, por favor.
¿Com es diu? Yuri. María, valenciana al món, però d'on? Valenciana de Vinalesa. Ai, mira, de una vinalesina al món, eh? Quin orgull. Sí. I fa quant que esteu ací, a Basilea? A Basel, 3 anys. 3 anys, però a Suïssa hi ha 6. Ja veuré, comenta'm, on m'has citat, on estem? França, Alemanya, Suïssa, on estem? Estem en França, però molt proper de Suïssa, només a 10 minuts. Ah. I estem en el canal d'Aigües Braves. Desvien l'aigua del Rin i així tens tota la diversió. Anem a fer kayak i hidrospeed. Pues vinga, un poquet d'esport. Vinga, que sí. Vinga, anem. No vull saber res. Bueno, quasi estem preparats, no? Ja estem, ja. Vosotros kayak i jo, què és això? És un hidrospeed. És com una taula de surf, però molt xupolina. A veure on acabem. O a veure com acabe jo, eh? A veure. Vinga, va. Això va ser divertit. Segur. Ai, mare, esta primera caiguda me dona por, eh? No, que no passa res, dona. Ai, pobra Cris. València en salvat! Hem xocat! He tragat més aigua que jo que sé. Ja hem arribat? Ja hem arribat. I estem a Alemanya? Encara no, encara queda. Està bé, però ara anem a continuar, no? Clar que sí, tinc una agenda molt apretadeta per a tu. Pues vinga, va, anem a canviar-nos. Mira, ja has provat les aigües braves, ara te portaré a unes més calmaetes. Anem a agafar un vaixell. Pues vinga, anem! Estem en un afternoon tea, però en un vaixell. Ara mateix estem en el Rin, que passa per el mitat de la ciutat. Mireu les vistes. I les vistes són espectaculars des d'ací, eh? Uah. Un lujo. Capità, pot començar el trajecte ja, eh? Sí. Quiero ser el único que te muerda la boca. Jo també vol parlar. Lo que no sabem és quina llengua parlarà primer. Perquè, clar, en quin idioma li parleu? Jo castellà. Tu castellà? I ell, imagina que rus, no? Al col·le parlarà anglès i alemà. Clar, clar, bueno, mira, en 4 o 5 idiomes ja està el futur fet, Yuri. Fet el futur, ja està. La teua família coneix a Yuri? Tots no. Tots no. Per exemple, mon pare encara no, perquè no té passaport i no podem anar. I el nostre pis és tan xicotet que no cabem tots. I venen a fascícols. I a mon pare li ha tocat el pobre... Pobre, l'últim! Sí, l'últim. Com es diu ton pare? José. José, que ja toca, eh? Ja toca. Ara te toca a tu. Tindre el net fora, això és molt dur, no? Com el duen ells? És molt dur, és molt dur. Sí, veritat. Al principi, quan li diem a ma mare que volíem tindre una família, dia, pa què, si no la vaig a veure. Ai, de veres! Però ara se li cau la baba. Criar un xiquet és molt difícil. Sí? I si econòmicament no pots, és encara més difícil. Ah, sí? Sí, sí. Per què? Perquè tot és supercar. Extremadament car, i sobretot la guarderia per als xiquets que són xicotets. La guarderia pot costar hasta 2.400 euros. 2.400? Al mes? Al mes. Però això com és possible? Com? És una societat supertradicional, encara que pariga mentira, i obliguen a un dels pares a quedar-se en casa. Ells creuen que l'educació d'un xiquet té que ser dels pares. Doncs ara, Cris, estem al centre de la ciutat i anem a fer un viatge en el temps. Ah, sí? Mira, m'agrada. Sí, et vaig a portar al Museu dels Xoquets. Anem. Vinga. És la col·lecció de xoquets més gran d'Europa. És el museu que té més xoquets, té 6.000 xoquets. I d'aixòs 6.000, 2.500 són només ossos de peluche. Així pots trobar de tot. Pots trobar ossos de peluche, cases de nines, nines, miniatures... Saps per què es diu teddy bear?
No. Sé que es en anglés, pero no sé por qué. Resulta que Theodore Roosevelt, el presidente de los Estados Unidos, se va a anar de cacería, iba a veure un os molt xicotet y no el volgué matar. Una empresa de xoquets va aprofitar la fama del event y va a hacer un os de peluche. ¿Y por eso Teddy? Porque ella es Theodore. Claro, Theodore Teddy, Teddy Bear. Estem al pis de les cases de nines. Saps com va començar tot això de les cases de nines? Pues mira, va haver un duc, el duc Alberto de Baviera, que va decidir fer una còpia en miniatura de la seva casa, de alguna de les seues cases reials. I la gent amb diners volia copiar-se. I va començar a demanar cases en miniatura de les seues cases. Quin era el teu joguet preferit? Mira, jo tenia un baby born, un bebè d'ixos que pixava i cagava soles. Sí? Ah, pues i mira, se m'encantava. Pues mira, ara el tens, però de veritat. Total. Pues mira, Cris, com Basilea és la ciutat dels museus, vaig a portar-te'n a un altre. Ah, perfecte, molt bé, però on entrem? Per esta és la porta? Això és el museu. Què em dius? Això és el museu. Però on està el museu? Esta, esta finestra? Sí. Però això és una finestra, no? Això és un museu. És un dels museus més xicotets del món. Va començar en la parella que vivia dins. Viatjaven molt i col·leccionaven moltíssimes coses. I la gent venia, sempre s'assomava a la finestra a veure què tenien. I al final se fartaren. I digueren, si voleu veure les nostres coses, aneu a la finestra. I varen ficar esta finestra i varen començar a exposar tot el que tenien. I ara també són d'ells, els encunys? No, ara ja no. Ara no sé si és que ja no col·leccionen coses o que s'han cansat, però ofereixen a altres persones exhibir el que ells vulguen. I tu els escrius un e-mail i dius, vull exposar encunys. Ja que estem, no, anem a deixar el nostre setxel. Així, a Basilea. Vinga, va. Hala, adéu. Què trobes a faltar de la teua terra, sí? L'arròs amb fesols i naps. Ah, sí? La caldera de Vinalesa és la millor de tota València. Del món, no? Alguna beguda així, no? Xata i fartón. Tant que quan vinguem a ti a veure el xiquet, em dugué xufa i farem orxata en casa. Ai, mira, pues mira, valencians al món xufa no en té, però t'ha portat... una xateta! Moltes sí. Gràcies, moltes gràcies. Sí. Saps una tagra? A ti te gusta? No te gusta? Pues ara sí que t'agradarà, ja veuràs com sí. Un poco raro. A la pregunta de si tornaràs a Vinalesa, què em dius? Quan em jubile. Si no, ho tens superclar. Molt clar. I Dimitri, tu a Vinalesa què? Te iries ja o què? Vull jo tu Vinalesa, tu lift tu Vinalesa. No sé. Entre Vinalesa i Suïssa, no? Jo no. Prefiero Suïssa. Sí! Vinalesa de vacances. Sí. Sí. De vacances. Sí, i de família. I de família, clar que sí. Bueno, moltes gràcies, ha sigut un plaer. A tu, moltes Cristina. Gràcies, família, i molta sort. Moltes gràcies. Ja. Adéu! Adéu, adéu! Adéu, adéu! No, you have to stay. Estic convençuda que Dimitri acabarà sent fan de la nostra orxata. Veges, anem pels últims valencians. Si hi ha una cosa que fa especial la ciutat de Basilea, és l'amor per l'art, un sentiment que Sara compartís perquè l'art és la seva passió i ara la seva vida. Hola! Hola, hola. Sara, com estàs? Quina alegria! Sara, valenciana al món, però d'on? Pues jo sóc de Foios, de naixement, que mon pare me posa en el DNI, que era de Foios, que volia que sigues d'ahí com ell. I fa quant de temps que vius així? Pues vist ja des de fa 6 anys, se m'ha passat superràpid, se m'ha passat volant, però ja són 6 anys. Estic amb la meva parella, amb el meu home, que es diu Álvaro, i que... Que ell també és valencià. Que també és valencià, exactament. I quina va ser la raó de que arribareu així? Conta'm un poquet. Pues la raó va ser el treball d'ell, ens va portar així i jo pues el va seguir. Primer el va seguir fins a Barcelona, després fins a Basilea i després ja veurem si alguna altra ciutat amb... que comence per va. Espero sí, que no? València. Que bonic este lloc, no? Quines vistes tenim des d'ací?
es preciós i és el Mitterebrücke, que és el pont del mig, que és el pont més antic d'ací de Basilea i un dels ponts més antics que comunicava el llac Constança amb el mar del nord. I aleshores va haver molt de trànsit de gent i jo crec que això li va donar des dels seus inicis, diguem, un caràcter molt cosmopolita a la ciutat. ¡Valencians al vol! I ara què anem a fer? M'agradaria que vinguereu a conèixer el meu lloc de treball, el meu estudi, que està acabat d'estrenar, i sou els meus primers visitants, o sigui que supercontenta. Mira que bé, doncs vinga, anem! Fonamentalment el que faig són pintures, se focalitza en el que jo dic que és la topografia interior, que són els paisatges dels nostres sentiments o de la nostra ànima. Tu portes un poquet la teua terra, aquests paisatges que m'has comentat, a les teues obres? L'aporte moltíssim. Una de les característiques de les meves obres és que utilitzen molts colors metàl·lics. Així, els colors tenen el metal·litzat i la llum, per exemple, que té, en aquest cas, les flors d'estratges de les falleres. Sí, el que tinc és com un mural, un poc d'inspiració, com no tinc a Sorolla, per la forma en la que ell pinta la llum, no? Que no és una llum, és una llum que conté un montó de colors. Jo el que vull com a artista és que troben una persona que els vulga tant com jo. Perquè jo ho faig, i jo quan ho faig és un monòleg, no? Jo i l'obra. Però l'obra se completa sempre amb la persona que la mira. Valencians al món! M'agrada el teu foc, m'agrada el teu nom, m'agrades despert i m'agrada quan dorms, m'agrades... Cristina, espera't un moment, que he vist una persona que m'agrada i m'agradaria ensenyar-te com es lliga així a Suïssa. Però, Sara, Sara! Hola! Sara, per l'amor de Déu, però que estàs casada, Sara? Clar que sí, estic casada amb este... Álvaro, no? Què tal, com estàs? Molt bé, tu? Álvaro, tu també valencià, no? Valencià també. Però de quina part? Valencià d'on? De València, de València ciutat. Estem en el Triangle de la Cultura, perquè per la quantitat d'edificis culturals que hi ha en aquest entorn, i aquesta es diu la Font del Carnaval, que és d'un artista molt important per així per la ciutat. Ui, què fas, te xic? Ja el tinc, Eli. Què ha passat? T'ha convertit en una figura més. És una figura més, míralo, ei! Com està? Ala, pegant la volta. Mira. Que meravella. A veure si saluda a Valencians al món. Hola! Hola! Oi, oi, oi! Que tenim espectacle, així, eh? Sí, sí. Doncs ara el que anem a conèixer és el verdader or suís. Ui, perfecte, eh? On està el banc? O m'he de traure el diners, així. Cris, que anem a conèixer l'or suís, em referís a l'or marró, i és el xocolate suís. Aleshores, anem a vindre a aquesta confiseria, que és una de les més antigues de la ciutat, es diu Schisser, i que millor manera de conèixer-lo que provar-lo, o sigui que anem cap a dins. Vinga, anem! El xocolate suís ha de ser, és de veres que ha de ser, amb llet? We make the dark also because the dark is the real chocolate. Milk chocolate is from the Swiss people. El xocolate con leche s'ha inventat per a la gent suïssa. Ah, sí, no? Perquè estan més acostumats amb llet, no? Estan més acostumats, és mal. Clar! Ells, per exemple, han treballat amb gent molt especial, no? Quins són els clients especials? Years ago we had the Queen Elizabeth here. Oh, the most important thing that you're here are my shoes. Oh! Also from England. Beautiful shoes! A friend offered me the shoes for our jubilee. If you see the bright side, you'll be free. Un regalo para ti. És el millor regal que tinc. Doncs ara anem a visitar la nostra casa i anem a contar-vos coses molt interessants. La casa que està en ple centre de la ciutat de Basilea, no? Pues aquí estamos. Estamos pues cerca del Marktplatz o del Kunstmuseum. I com està el tema del lloguer a Suïssa? Suïssa és cara. Ara, el tema de l'alquiler pues és relatiu, no? Porque si comparas con Barcelona, por ejemplo, que vivíamos antes,
el 75% del sueldo se iba al alquiler. Sí. Y en este caso, por ejemplo, es el 20% del sueldo es lo que va al alquiler. ¿Cómo son el salarios, por ejemplo? 3 o 4 veces un salario español puede ser perfectamente, ¿no? Claro, a la casa no le puede faltar l'art de Sara, pero también l'art d'Álvaro, que es la tele. El artista. Una bona tele. Llegamos a un acuerdo y decimos, mira, tú eliges los muebles, pero me dejas a mí elegir la tele. Ay, si no veche un molde Valencian Salmón. Claro, perfecto. Venimos para eso. Claro, la tele sí, expresamente. Cris, si hi ha una cosa que no et pots perdre i que està a totes les vivendes a Suïssa, és una cosa que us volem ensenyar i que està ahí baix. Vinga, ven nosaltres. Vinga! I un que me quiera parar, no. Mira, esto es lo que te queríamos enseñar, esta puerta. ¿Una puerta? A ver si la puedes abrir. ¡Ay, madre, espera! ¿Pero eso qué es? Pero ¿y esta puerta? ¡Ay, que no puedo, pues... que no sé si nunca! ¡Está chudent, está chudent, está chudent! ¡Es fácil! Pero mira, mira quin grosor que és això. És que això és la porta del refugiante aèric. Un búnker que per llei ha d'estar en totes les vivendes. Sí, en casos d'emergència, no? En casos d'emergència... Així poder... vaig a tot el món, no? Exacte. Mira, mira, mira. Ui, quina por me dona, eh? Però clar, tu imagina't així la gent, no? En realitat, el que hi ha ara són trasteros de la gent, saps? Sí. Però, i se va intentar abolir aquesta llei, però el que passa és que van considerar que era realment, o sigui, útil en cas de qualsevol catàstrofe. Però si Suïssa sempre és neutral. Suïssa mai però... està en cap guerra. Por en donen, prevenir, estos suïssos. Prevenir, prevenir, prevenir abans de curar. Sí, sí, sí. Jo us dic una cosa. Però això funciona quan vos enfurunyeu. Sí, jo tanque a Álvaro. Te deixes a Álvaro així. Sí, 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 pobre, no. Pues em vaig cerrar por dentro, eh, igual. Ai, no se m'agrada ja sol, eh? No m'agrada tant que se'm pare. Anem, vinga, anem fora, anem fora. Que no m'agrada. La pregunta final, la pregunta del milió. Amore, tornareu a Foios o a València? En algun moment. Sí. Para la jubilación, seguro. Sí. Sí, abans pot ser que també, perquè l'enyorem molt i volem estar a prop dels nostres, o sigui que... I veure-vos també, altra volta. Ai, que bé! Això segur. Moltes gràcies pel dia d'avui, ha sigut un autèntic plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Jo vos deixo així disfrutar un poquet, eh? Que això sí, no és el búnquer. Vinga, gràcies! Moltes gràcies! Adéu! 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 Adéu. Adéu.